Ai, ara toca, ara toca. Ara, és que no parem, no parem, però ja quan estem arribant quasi al final, doncs toca parlar una mica de cuina, toca parlar de sabors, toca parlar de textures, de història, de concepte, de projectes, i per això tenim a Gerard Fabregat. Bon dia, Gerard. Bon dia, Jordi. Què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Com va? Com va el Ifrit? Molt bé. Ifrit. Superbé. Bé, no? Molt bé, molt content. Coses noves o què? S'estan cociendo cositas. S'estan, en una cuina si no se cuecen malamente. El dia van fer un anunci previ, l'anunci previ de... Ah, vau fer un anunci previ, ja? Sí, d'un producte que teníem abans a la carta, el vam treure perquè no ens agradava, i ara, després d'un fotiment d'experiments, hem dit, ja està, perfecto, clavadíssimo. Però ja està fet públicament, aquest anunci. Encara no. Ah, vale. L'estan editant. Llavors no es pot dir ara. No es pot dir res. No es pot dir, no. Però és un anunci bastant cachondo, molt divertit. Vale. Rollo... I és sobre un producte... Rollo rec. És un producte... Sí. Que el teniu allí. Sí. Encara no el tenim. Però és un producte, no és un conjunt de productes, és un producte... És un producte tancat i que sacat. Que amenitzava altres productes. Una salsa. No, encara no. No és una aquesta, salsa. No, esta està en proceso. Ah, vale. Que te vaig comentar, lo de la salsa? Sí, claro, a mi me comentes tot. Jo pareixo que no m'entero de res, però se me queda tot, eh? Jo, és que ho porto... És que em dono compte que explico coses i després... No saps aquí, no? No sé aquí. Clar, pues te vas a copar a mi. També. És que, i a més... Al cap de 2 setmanes li dic a la mateixa persona, saps això i això, però ja. No ho diguis a ningú. Sí, i sí. Fas, saps que ja m'ho vas dir? I jo, hòstia, en sèrio? Pues no ho diguis a ningú, saps? Molt bé, molt bé. Escolta, Jordi, m'anava una cosa pel cap. Quina? M'anava una cosa pel cap que no t'he puc comentar abans perquè ha estat arriba aquí. És que aquí... Estic sol a la ràdio. Anem a tope. I aquí a la ràdio la gent va entrant i va fent programa. No, i a la ràdio anem pel que anem. Sí, no tinc productor que vagi donant-me... Tot aquí, a la ràdio local és el que té. Jordi, aquí on el veieu, és un... on el sentiu... Sí, sí. És una navaja suïssa, eh? Estic fent de tot. Dins la ràdio. Estic fent de tot, sí, sí. Digues. Estava pensant... Això em va venir l'altre dia... Aquest Madrid Fusión, que va ser fa un parell de setmanes... Madrid Fusión, què és? Madrid Fusión és com el certamen gastronòmic més important de tota Espanya. Però és una fira. És una fira. Vale. Comercial i intel·lectual de gastronomia. Però és una fira amb els techos baixos o techos alts? Alts, altíssims. Uau, tio, no puc amb aquest tipus de fires. Per què? Perquè només és... Sí. I surto sempre nerviós de qualsevol... Sí. La de fira imposta, qualsevol. Surs carregadíssim. Surt pel soroll, que insonoritzen les fires. Surs carregadíssim. A la de l'automòbil, a la del mòbil, com... És tot... Podria mirar d'arreglar el tema sonoritat. Sí, tio. Menys reverberació, per favor, perquè estàs parlant de tractes en un comercial. I de cop i volta la música està d'ascensor, que sempre fiquen de fondo. Sí, sí. Si no té la seva música pròpia, la paradeta en qüestió a la que hagi estat... Que això se barreja amb la resta de sonidos que se barregen a qualsevol fira coberta. Sí. És horrible. Que baixen els sostres, que facin alguna cosa. Jo és una cosa que... Què va ser? Enguany, al Fòrum Gastronòmic de Barcelona? Correcte, sí.